Hola, sóc el Marc, tinc 33 anys, visc a Vic i per ara pateixo pobresa energètica. Això vol dir que no puc pagar les meves factures de llum, ni d'aigua, ni de gas. Aquest és un problema en el meu cas. Per exemple, tinc una malaltia musculoesquelètica, pateixo dolor crònic i fibromiàlgia, i això, doncs, provoca que tingui una necessitat molt important de mantindre a casa meva a uns nivells de temperatura doncs més aviat calents per poder afavorir una confortabilitat a tot el meu cos. És molt important que aconseguim, per una banda, eliminar el deute que se'ns acumula. Cada persona, com jo, que no pot fer front als pagaments de les factures, vol dir que està acumulant un deute molt important de consum energètic. I per un altre cantó, sense l'aposta de les administracions públiques, de la societat i sobretot de les companyies elèctriques que són les que tenen els grans beneficis, no serà possible aconseguir la fita de que les persones puguem millorar la nostra salut, no només física, sinó també mental.